Jo la veritat és que quan em van trucar i em van dir per què no participes en una taula rodona, em van explicar les característiques, són els minijocs i parla de dansa. I vaig dir, bueno, recordo que vam parlar de dansa, però què? La biomecànica, el tal... Al final em va quedar la idea de que com que era una cosa així familiar, breu, 10 minuts, etc., doncs dic, mira, saps què, Núria? Què et ve de gust explicar? No? I el que em venia de gust explicar era això, aspectes posturals i alguns aspectes neurofisiològics que van lligats amb la postura respectius a la dansa. Abans que res, per introduir, jo què explicaria? Que la dansa requereix de moltes coses. No? A vegades parlem d'un esport i aquest esport requereix força, alçada, diferents coses. Amb la dansa ens trobem que, clar, hi ha de tot. Aptituds físiques, força, resistència, flexibilitat, tot el que hi vulguem posar. Hi ha també aspectes psicològics importants, la constància, la disciplina, i artístiques també, no cal dir-ho. Llavors aquí ja tenim una barreja de coses que fa que el ballarí realment sigui una persona molt completa a nivell d'esport i a nivell d'art, de les dues coses, esport i art. Aleshores, jo del que parlaré una miqueta és d'algunes característiques que podem trobar en el ballarí que en el fons el que enfocarem són aquelles que venen donades molt específicament per la influència que la pràctica de la dansa ha tingut dins del seu cos i de la seva postura i de la seva neurofisiologia. És a dir, que ens centrarem sobretot en dos aspectes, és a dir, com ha influït la pràctica de la dansa amb les característiques que observem nosaltres d'una persona que és practicant, però sobretot concretant-ho, perquè si no ens extendríem molt, el que és l'aspecte postura relacionat amb la posició estàtica, i per això m'invento una mica aquest terme no inventat, perquè ja és utilitzat per moltes persones il·lustres, que és la morfostàtica, i alguns aspectes neurofisiològics. Una altra cosa que, clar, al parlar de la dansa hem de tenir en compte és dansa, però què? Perquè parlar de ballet clàssic és molt diferent que parlar de jazz, que parlar de claqué, que parlar d'espanyol, de clàssic espanyol, de folklore. Últimament molts joves estan practicant hip-hop, teatre musical, i cada cosa és com un món. Per tant, ara parlarem en general, el que passa és que hem de tenir també en compte que qualsevol ballarí o persona practicant de dansa, no anem a centrar-nos només en els professionals, molt sovint haurà utilitzat el ballet clàssic com a base d'aprenentatge per tot el que queda. Com ho coneixem nosaltres? Doncs en el món de la dansa, des de fa molt temps, i amb col·legues que tenim aquí, hem anat estudiant no només les lesions i el que passa, sinó com es mou aquella persona, què passa amb el ballarí, què passa amb el seu peu, què passa amb la seva musculatura, quina mena de treball està fent. I amb això hem comptat amb eines de recerca importants, les tècniques d'anàlisi del moviment, les tècniques que enregistren l'activitat muscular, l'electromiografia de superfície, que ens permet veure quin és el tipus d'esforç i com està treballant la musculatura d'un segment com la cama amb moviments determinats de la dansa. I això ens ha permès veure i lligar coses respecte també relacionar-ho amb la forma, les variacions amb la forma que trobem en un ballarí, en una persona que treballa molt la dansa. Això és un registre electromiogràfic d'un múscul peroneo, per exemple, durant un moviment del relevé, que és un moviment típic que tots els ballarins i a nivell de gimnàstica també es practica molt, el relevé, repetidament. Quant a altres tècniques que ens han ajudat molt en el món de la recerca amb la dansa, no només tenim l'electromiografia, sinó l'estudi del contacte plantar, és a dir, poder analitzar com aquella persona està trepitjant el terra, com realitza el seu contacte, com cau, com recepciona un ballarí que ha fet un salt i en el moment de l'impacte amb el terra, com recepcionen quins nivells de pressió trobem a nivell del primer dit, del segon. Tot això ens ha anat ajudant
des de fa molts anys enormement, tant per analitzar la postura com per analitzar les lesions derivades de la pràctica. En el primer dels aspectes, hem dit l'aspecte morfostàtic o postural, podríem dir que quan nosaltres veiem una persona que ha fet molta dansa, que diem, té una cama, aquesta cama és de ballarí, no? Per què? Doncs hi ha coses que es van repetint, no? Per exemple, és freqüent que nosaltres trobem que aquella extremitat inferior té una rotació tibial externa, que té un augment de l'angle Q, l'angle format per la diàfisi, la tuberositat tibial, tot de coses que s'han vist que estan relacionades amb la pràctica de la dansa. Realment són més freqüents en ballarins. La presència de lux valgus, per exemple, també és molt habitual. I diríem, per què? Per què es repeteix aquesta forma, aquesta morfostàtica, la forma d'estar dret d'aquella persona, d'aquell ballarí? Doncs té una influència importantíssima alguns elements tècnics de la dansa com són la posició en dehors. Nosaltres diem en dehors, turnout o rotació externa, el que és la posició buscada d'obertura dels peus a partir de la rotació externa del maluc. Però això, com que molt sovint no s'arriba a aconseguir una obertura de 180 graus espectacular com la que voldríem, de vegades es fa a base de torsions, mecanismes torsionals mal fet, això serien correccions, a nivell dels dits, del turmell o inclús del genoll, com podem veure aquí. D'alguna manera seria el que ja va dibuixar l'autora d'un llibre d'anatomia aplicada a la dansa de fa molts anys, que era Georgette Bordier, que ja va estar analitzant tot aquest tema de la influència del turnout sobre la morfologia de l'extremitat inferior. Aquest seria el mecanisme que veuríem. No només aquesta posició, quan nosaltres veiem un ballarí saltant, és que en el moment del salt, en el moment previ al salt i en el moment de la recepció, realment, això ho hem fet amb aquestes tècniques d'anàlisi del moviment, realment l'efecte torsional que es veu a nivell de turmell, de dit i del genoll és bastant important. Clar, això repetidament, doncs al final es nota. Quina característica també veiem molt freqüent? Doncs el coll del fèmur. El coll del fèmur, que normalment està respecte al pla transvers més inclinat, més cap aquí o menys, doncs en ballarins hem vist sovint que hi ha una tendència que hi hagi poc angle, és a dir, més cap a aquesta retroversió. En el fons, això morfològicament facilita la rotació externa i, per tant, podríem dir, ha sigut selecció natural o ha sigut influència de la pràctica de la dansa que es configuri aquesta morfologia de la coxofemoral? És difícil de saber o és difícil de determinar. Moltes vegades diem quina flexibilitat, quina laxitud. Què és flexibilitat muscular, el que té un ballarí? Què és laxitud articular? I la pregunta següent seria, hi ha casos d'hiperlaxitud com l'entenem com a patologia? Doncs els estudis diuen que no, més aviat es tracta d'hipermobilitats benignes, és a dir, que tindrien una hipermobilitat però sense arribar al dintell de patologia que serien les persones hiperlaxes. Per tant, molta mobilitat, aquí tenim aquesta ballarina oriental amb molta mobilitat del que ha desenvolupat, que és el moviment dels dits i dels canells. Però en altres casos trobaríem hipermobilitat a nivell d'altres articulacions. Al final això també ens condiciona que tinguem sovint això, aquesta triple curvatura que a vegades li diem quan ajuntem una hiperextensió de genoll amb una hiperlordosi i un hiperpointé. La hiperextensió seria això, però és com si generéssim una línia com aquesta, és a dir, que s'enllaça la hiperlordosi de la columna lumbar amb la hiperextensió i l'hiperpointé. Tot això seria un cúmul d'hipermobilitats a diferents llocs, però que el que van a buscar és una compensació perquè el centre de gravetat no caigui fora de la base de sustentació, que no hi hagi una caiguda. Però és una morfologia també molt típica i a mi m'agrada, com que a mi m'agrada molt la primatologia, no en tinc ni idea, però
m'agrada llegir coses, doncs sempre he pensat, mira, és curiós, no?, que la dansa és com un plus en moltes coses a lo que és la bipedestació. Què vam fer quan nosaltres vam passar de la quadrupèdia a la bipedestació? Doncs passar d'un genoll que estava sempre limitat en flexo a poder-lo extendre. Passar d'una única curvatura de la columna a passar a 3 curvatures. Què hem fet quan la base de sustentació ja no són els 2 peus, sinó que a vegades és la mitja punta o la mitja punta d'un peu? Doncs encara exagerar més això, anar a l'hiperextensió i generar aquesta triple curvatura. Això són divagacions meves, però que penso que ens pot donar idea d'aquest esforç postural i de control neurofisiològic que fa el ballarí. No cal oblidar com a factors també la posició de la punta, que hem parlat molt de l'andeor, però el fet de treballar amb mitja punta o punta també va condicionant moltes d'aquestes coses. Molt sovint també veiem aquestes columnes així amb manca de curvatura, a vegades, que seria ja una actitud que adopten alguns ballarins quan fan la posició, la segona posició, cap al treball muscular que requereix el mantenir aquests braços aquí, de vegades fa que desapareixi en aquell moment una mica la curvatura. Tot això, evidentment, té a veure amb la gran adaptabilitat que té el sistema muscular, amb l'edat que s'ha començat i els possibles errors o qui ha tingut aquell ballarí, doncs a professor, de tècnic, ha tingut una tècnica correcta, l'ha tingut incorrecta, ha vigilat aquelles hipermobilitats, no les ha vigilat, etc. I en l'àmbit neurofisiològic, doncs aquí és molt curiós perquè hi ha coses una mica contradictòries. Per exemple, si el ballarí ha de tenir tant equilibri, ha de tenir uns reflexes molt marcats, molt ràpids, diferents, més adaptats. És veritat? Doncs sembla que sí, que alguns canvis hi ha en aquest aspecte. Tot és una mica molt confús, però hi ha estudis que diuen que els reflexes osteotendinosos que nosaltres busquem a vegades, és a dir, quan un tendó s'alonga ràpidament, com reacciona el múscul, estan canviats en el ballarí. És a dir, alguna cosa ha passat en allà. Algun autor ha trobat que hi ha disminució dels reflexes, com si hi hagués una adaptació al fet d'haver d'estar constantment adaptant-se als canvis posturals. Inclús en proves d'equilibri, de vertigen, etc., les proves que utilitzem a nivell d'otorrinolaringologia, per exemple, o d'estudis del vertigen, s'ha vist que hi ha menys resposta. Quan giren ràpidament, el ballarí té menys vertigen, s'ha adaptat. També hi ha qui diu que hi ha unes respostes neuromusculars quan es fan estudis electrofisiològics més ràpides i més adaptació. Més ràpides però més petites i més ajustades, com si s'hagués anat perfeccionant, estalviant el tipus de resposta al desequilibri, fent-la més ràpida però més acotada. I també s'ha demostrat que evidentment hi ha un millor control postural, però és curiós que hi ha algun estudi en el que diu que, tot i que a l'escenari o a la sala el ballarí mostra més control postural, de vegades això no es tradueix a la vida quotidiana. És a dir, que de pujar en una escala per penjar una làmpara potser caurà igual que una altra persona. És a dir, és una altra tasca, és un altre fet, és algo molt específic. S'ha vist que són menys dependents de la visió per mantenir l'equilibri que altres persones. S'ha vist que el contacte, la informació tàctil del peu amb el terra, del company, és molt important, l'aprofiten molt, la integren molt. I això ens fa anar una mica a dir, al final, què fa una persona per mantenir l'equilibri? Utilitzar tota aquesta informació, cutània, visual, articular, tàctil. El ballarí el que fa possiblement és seleccionar el que més li serveix i anar-ho perfeccionant. Igual que fa un nen quan comença a caminar, que va mica en mica aprenent, com dèiem abans, arribem a un plus. Amb la dansa arribem a un plus. Això lliga amb el fet que a vegades a l'estudiar la base de sustentació i com nosaltres mantenim el nostre centre de gravetat a dins per no caure, doncs s'ha vist que
el comportament amb ballarins és una miqueta diferent, té un control una mica més acurat. En canvi, les respostes musculars doncs, també ho són, en contrast amb altres persones o amb altres col·lectius que els hi passa el contrari, tenen dificultats per controlar aquest centre de gravetat o tenen dificultats per generar les respostes musculars a l'equilibri. Això ens fa pensar que realment alguns dels efectes que hem vist induïts per la pràctica de la dansa podrien ser aprofitables amb alguns col·lectius que tinguin problemes d'equilibri, d'estàtica, de saber mantenir una bipedestació, saber mantenir una postura estàtica. Per exemple, persones amb discapacitat física, psíquica, justament ara acabem de tenir una taula en la qual hem parlat d'això i em serveix molt per enllaçar-ho una miqueta això. Sensorial, malalties neurodegeneratives, tot allò que impliqui control estàtic, morfostàtic i d'equilibri pot veure's beneficiat segurament per la dansa. I amb això hi estem treballant també. No només analitzant què passa amb el ballarí, sinó com això ho podem aprofitar també amb altres col·lectius. Aquí tenim una escena d'unes persones amb síndrome de Down també ballant, amb classes de dansa, amb classes d'expressió corporal, que a part de ser un àmbit lúdic de lleure i social, doncs estem analitzant si realment aquests canvis a nivell de control de centre de la gravetat, de respostes musculars, etc., es donen o no es donen. Tenim alguns resultats, tenim algunes cosetes, però de moment són coses molt primerenques, per dir-ho d'alguna manera. I bé, això és tot. Moltes gràcies.